Som Susi Gómez i som artista. Hola, José. Hola, Susi. Han traído este paquete para ti. ¿Qué es lo de...? Lo del Museo de Vida. Ah, el Baile de la Vida. Genial. Al nord de la illa teníem una casa arran de mar, que era de pescadors, on van arribar a finals del segle XIX artistes i escriptors d'arrel del món, no? I aquest fondo, diríem, de llegendes familiars, jo crec que, en certa manera, va ser una convidada a poder-me apropar en aquest món intern meu, en aquell dia a dia, no? En aquella Espanya gris, perquè vaig néixer en els 60. Era una Espanya molt diferent de la d'ara. I clar, hi havia, en certa manera, hi havia molta de repressió, per una part, i també hi havia tota una vida mediterrània, no? Que me cridava molt l'atenció. Així que aquell primer paisatge on me vaig moure me va indicar, diríem, la meva manera de moure'm al món. Sempre vaig utilitzar, diríem, l'expressió plàstica o artística com un lloc on transformar tot el que aconteixia al meu voltant i al meu de dins, no? Era una manera de poder apropar-me a les coses des d'un altre lloc. Aquestes cultures pues, parlen de lo que realment mos importa, de lo que realment mos fa moure, no? En el dia a dia, de la vida, de la mort. I a la meva feina, a part de, diríem, d'aquest aspecte més alliberador, que ja té l'art com a definició, també hi ha una recerca, diríem, més terapèutica o sanadora. Inicialment hi havia una voluntat molt performàtica, perquè de fet un paisatge no te diu quan t'has de moure, això ho decideixes tu. En certa manera te dona, diríem, com un petit poder, no? Te dona el poder d'un petit nivell de llibertat, en certa manera. Després, en aquesta idea com a més performàtica, vaig incloure objectes o elements que recordaven un paisatge i hi havia ressonàncies directes d'aquest paisatge, però també hi havia ressonàncies d'un paisatge més interior. Després, a poc, aquesta idea performàtica ha anat incloent el públic. I arrel de que me començava a demanar quin era el diàleg que hi havia entre l'artista, el que provoca, en certa manera, una escenografia o un lloc de trobada amb el públic, m'ha fet que en els darrers 15 anys he anat desenvolupant diferents tècniques o metodologies, des de teatre terapèutic, constel·lacions familiars, també molt de treball de bioenergètica, per veure de quina manera podria incloure a l'espectador dins aquest paisatge. Quan se fa una itinerància d'una exposició, no és el mateix i se pot veure una obra vista a un context que una altra, no?
Per això, el meu estudi o les meves obres sempre hi ha obres vives, que s'ha d'encendre un encens per parlar de la durabilitat del temps, més que de que el temps passi, o obres que creixen durant el temps d'exposició, no? De la mateixa manera que nosaltres ens movem orgànica i biològicament constantment, doncs el corpus de l'obra també se mou i l'espectador també se mou en l'obra, no? Són diferents espectadors, diferents generacions que se van trobant i finalment, clar, hi ha obres que diríem que tenen la... no sé si és la força, no?, d'acabar a llocs on comencen a odiar-la amb altres obres, no? Me refereix, per exemple, quan una obra acaba a un museu o una col·lecció, que hi ha artistes de diferents generacions i se crea un diàleg com podria ser a dins una biblioteca, no? Una biblioteca pot tenir obres del segle XIV que entren en comunicació amb obres molt recents o inclús en revistes, no? Jo crec que els artistes que més m'han influït, sobretot en uns anys, diríem, acadèmics, van ser Ligia Clark o Elio Itizica. Jo crec que el paradís se suporta molt bé. Te convida també a una introspecció, a un silenci. Jo crec que el que habitam aquesta illa tenim una forma de moure-nos aquí que fa que cada un estigui a la seva capella, com dèiem aquí, i quan ens volem trobar, ens trobam. Però també és cert que fa 100 anys aquest paradís era també un lloc on la que sortir o tenir ganes de conèixer món no era fàcil. Ara agafam un avió, agafam un vaixell i me n'anem allà on volem, no? Però fa 100 anys sortir de Mallorca per dir que no tornassis. I jo vinc de família de pescadors i sé que això és així. Se'n van quedar molts pel camí. Vull dir que la insularitat també té una cosa tràgica. També dins el nostre fons de legendes hi ha naufragi.